Iu, família! Benvinguts al taller de papiroflèxia matemàtica. Avui vos he portat un regal per cadascú de vosaltres. El regal és pas dins el cub. És el cub en si mateix. Només vos cal saber el truc per anar girant el cub i veure el que tota l'estona s'amagava als vostres ulls. Una rosa per Sant Jordi. Avui, doncs, anem a construir aquest cub màgic. No oblideu les vostres mans d'artista i fulls de paper. Un cub té 6 cares. Doncs necessitarem fer 6 peces per poder-lo construir. Per tant, ens cal 6 fulls quadrats de la mateixa mida de 2 colors diferents. Si no en teniu, ho feu amb fulls blancs i després els pinteu. Comencem per les peces de la rosa i fem aquests 3 plecs que us he marcat aquí. I com ho fem? Doncs el primer plec farem coincidir els dos costats oposats del quadrat. Marquem bé i tornem a obrir. El segon plec farem coincidir aquest costat amb el plec que acabem de fer. Doncs pleguem bé, marquem i obrim. I el tercer plec fem coincidir aquest costat amb el primer plec. Doncs els tindrem fets. El següent plec cal que fem coincidir aquest costat amb aquest plec que hem fet. Doncs fem coincidir bé els costats i el vèrtex i fent un bon plec marcat tornem a obrir. Girem el full i altre cop, sempre començant per aquesta cantonada. Farem el mateix, fent coincidir el costat del quadrat amb aquest plec que havíem fet. I fem un plec ben marcat. Veieu? Ens aturem un moment aquí i visualitzem en color els plecs que hem fet fins ara. Veiem un eix de simetria, un altre eix de simetria, i també observem que totes les figures dibuixades són triangles, excepte aquestes 4. Estem d'acord, però, que són quadrilàters, tenen 4 costats. I encara més, tenen 2 costats que són paral·lels entre si. Els altres 2 ho són pas. Doncs aquesta figura s'anomena trapezi. Seguim amb la nostra peça i ara tornem a marcar un d'aquests triangles que ja havíem marcat. Després, fixeu-vos, tirem amunt pel plec que havíem marcat, d'acord? Fins que coincideixin els costats. I després marquem bé fins a baix. Girem la peça i hem de fer el mateix en aquest costat, però posat per sota el que ja havíem fet abans. Doncs fixeu-vos, dobleguem pel plec que ja teníem i tirem cap avall. Marquem bé i girem la peça. Aquests 2 triangles d'aquí els dobleguem fent coincidir amb la vora d'aquest costat. Un i l'altre triangle. D'acord? Pitgem bé els plecs. Fixeu-vos que hem obtingut una altra figura geomètrica, un romboide. I ara els 2 darrers plecs. Aquest costat l'hem de plegar per la meitat. Doncs fem coincidir aquest vèrtex amb aquest altre. Pitgem bé el plec i després l'altre costat. I tornem a pitjar bé el plec. Vet aquí que ja tenim una de les peces de la rosa acabada. Ara n'haureu de fer 2 més. Ara farem les peces de les fulles i començarem igual que abans, marcant aquests 3 plecs que són paral·lels entre si. Doncs, recordeu, primer de tot fèiem coincidir els 2 costats oposats del quadrat, marcant bé el plec, tornem a obrir, ara portem aquest costat, el plec que hem fet primer, tornem a obrir i ara per l'altre costat.
fent coincidir bé el costat amb el primer plec. D'acord? Seguim igual que abans. Marquem aquell triangle que ens arribava fins al plec fet. D'acord? I marquem bé. Tornem a obrir, girem el full, fixeu-vos que sempre començo per aquest costat, i fem el triangle d'aquest costat. I marquem bé el plec. Ho teniu així? Ara, doncs, igual que abans, pleguem el triangle i tirem amunt pel plec que teníem fet. Quan ho teniu que coincideixi perfectament amb el de sota, tireu avall i pitgeu. Marqueu bé els plecs. D'acord? Girem i abans d'amagar aquest triangle que abans havíem fet, aquest vèrtex d'aquí el tirem cap amunt. I marquem. I encara fem un altre plec que serà, fixeu-vos, hem girat aquest i tirem aquest triangle cap amunt. I marquem bé el plec. Ara sí, podem plegar el triangle per sota, d'acord? I pleguem per aquest plec que ja teníem fet. Veieu? Un cop ho tinguem ben posat, acabem de plegar i pitgem bé. D'acord? Girem la peça i aquest triangle el dobleguem per la vora del costat. D'acord? Ara pleguem aquest costat per la meitat. Vèrtex amb vèrtex i un plec ben marcat. D'acord? I el darrer plec serà desar també aquest triangle cap a dintre. Doncs marquem bé el plec i ja tindrem una peça feta. Doncs, com aquesta, dues més. Si teniu les peces fetes, ja podem començar a muntar el cub. Començarem per les fulles. D'acord? Amb aquesta posició prenem una altra peça i fixeu-vos que tenim unes bosses al costat i amb aquests triangles grans els anirem posant a dintre per tal d'unir les cares. D'acord? La tercera peça la posarem per sota. D'acord? I prenem el triangle gran i el posem per sota. Aquest l'haurem de posar aquí dintre. Doncs, vet aquí que tindrem la meitat del cub ja muntat. D'acord? El deixem aquí un moment i anem a muntar la flor. Fixeu-vos que tenim 3 peces exactament igual, Doncs, en prenem dues i el mateix que abans, les bosses del costat ens serveixen per unir les dues cares. Doncs posem aquest triangle per dintre. I la tercera peça, en aquest cas, la posem per dalt. Doncs la posem fins al final i aquest triangle també ens ha de venir aquí dintre. Una mica de paciència, Ja sabeu que la papiroflèxia ens ho demana. D'acord? Doncs ja tindrem aquestes 3 cares muntades. Si ho heu fet bé, fixeu-vos, aquestes diagonals arriben totes al vèrtex i en canvi les fulles, les diagonals no han d'arribar al vèrtex. D'acord? Ara ens cal juntar aquestes dues parts i seguirem fent el mateix. Aquests triangles grans han de venir dintre les bosses. Aquests petitons, de moment, els deixem una mica en fora. D'acord? Doncs anem a posar els triangles
dintre les bosses. Altre cop, una mica de paciència, perquè els hem de fer encabir tots tres. I el darrer, que se'ns ha escapat per aquí al darrere, sempre és una mica més difícil. D'acord? Els poseu tots una mica i després acabeu de pitjar per acabar de fer el cub. Però nosaltres primer volem una rosa. Doncs obriu aquests petits triangles que ens faran de fulles. I com obrim aquesta rosa? Doncs fixeu-vos, pitgem a poc per aquí els costats i ja n'hem obert una mica. L'altra, us fixeu? A poc pels costats, si pitgeu una mica. Vet aquí que tindrem la rosa acabada. Si la voleu embolicar, fixeu-vos, les fulles les pleguem i les posem per sota aquest costat de la rosa i el pleguem. L'altre, el mateix. Pleguem el petit triangle que teníem, el posem per sota i pleguem. I el tercer el posem per sota i el pleguem. I ja tindreu la rosa embolicada. Ara ja podeu començar a preparar la rosa que aquest Sant Jordi voleu regalar. L'embolcall ja el té i només de llaçada en teniu menester. Bona diada a tothom! Fins la propera! I recordeu que, com ens diu Miquel Martí i Pol, a l'abril, si cada gota en val 1000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000.